Vaig estendre la roba. Tinc un parell de samarretes. Aquesta és la del Club Bàsquet Tarragona, la del blau, amb el logo de TAC12. Darrere, el Guillem Fàbregas, el dorsal número 3. I a l'altra espatlla tenim la del Club Bàsquet Valls. Aquest dorsal no és de ningú. Ningú al Valls enguany juga amb el dorsal número 9. Per què fem això? Doncs perquè arriba el derbi dissabte, 7 de la tarda, a TAC12, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Els de blanc i vermell amb els del blau, o viceversa. Tant és, al Serrallo, això sí, a Tarragona, el primer derbi CBT-CB Valls del curs. El viurem en directe aquí, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Va guanyar fàcilment el CBT. La campanya passada tornarà a succeir el mateix. Hi haurà vendetta per part vallenca. L'entrenador local és el mateix, Berni Álvarez. El visitant debuta en això dels derbis a la Lliga EVA. És Oriol Pozo. Els escoltarem a tots dos. Farem la prèvia també del Club Bàsquet Salou a la mateixa categoria. I entrevistarem avui al plató, ja que és l'anfitrió d'aquest derbi, el president del conjunt tarragoní, el Club Bàsquet Tarragona, el Jacint Rodríguez. Va, comencem el triple. No trobava la tarja del triple avui. Hem de fer una crida a tota la ciutadania per si la troben. En qualsevol cas, agafem aquesta, que és la genèrica, i també l'oficial d'aquesta casa. Insistim, CBT-CB Valls, també marcat pel color lila, perquè TAC12 hi serà, el farem en directe des de 5 minuts abans de les 7 de la tarda, des del Serrallo, CBT Club Bàsquet Valls, Berni Álvarez versus Oriol Pozo. Gairebé a la mateixa hora, una hora abans, el Salou es desplaçarà a la pista del Barberà. Llàstima, perquè de ben segur els salouencs també es desplaçarien a Tarragona per seguir ben a prop dos dels seus rivals i veïns geogràfics. Copa Catalunya femenina, dissabte, 5 minuts després de les 6 de la tarda, Valls, Premià, i a la primera catalana, també femenina, diumenge, 8:15, TGN Bàsquet Viladecans. Com queda ara mateix la classificació de la Lliga EVA? De la següent manera, recordeu, CBT té un partit menys, de la mateixa manera que el Mollet. Aquest es jugarà a principis de desembre. 7-0, no ha perdut l'equip de Berni Álvarez. Una victòria per sobre del Sant Adrià, que això sí, acumula dues derrotes més, de la mateixa manera que el Mataró, és a dir, que el tall marcat pel Cornellà queda de moment a dues de distància. Podria ser a tres si guanyem també a Mollet. CBT Valls, primer contra sisè. El Valls a tan sols un triomf de la zona de primera fase d'ascens a Lliga Le Plata. Primera fase perquè els de blau jugarien una eliminatòria prèvia a aquella Final Four de l'any passat al Barris Nord de Lleida. El Salou, que cau a la vuitena plaça després de la quarta derrota seguida de la setmana anterior. Classificacions femenines, Copa Catalunya i Primera Catalana. El Valls per baixa, 1-6 és el seu balanç. El següent oponent serà el Premià, és a dir, lluita per la part baixa en zona de possible descens, de play-out per la permanència a l'esgraó màxim del bàsquet de Catalunya. Veureu que hi ha diferències de partits disputats. Hi ha molts partits ja pendents a les dues categories, també a la Primera Catalana, on hi tenim el TGN Bàsquet com a líder, amb 6 victòries, empatat amb el Cornellà i el Natació Terrassa, per sota el Plom Salle, el Morell, el Reus Deportiu tancant la Lliga, també hi ha el Manyanet de Reus en desena posició. Molta sort, especialment el TGN Bàsquet a Primera Catalana i el Club Bàsquet Valls, versió femenina aquest cap de setmana. No li podem desitjar sort a la versió masculina del Valls de la mateixa manera que no ho podem fer amb el Club Bàsquet Tarragona, perquè seria escollir entre el papa i la mama. Bé, aquí tindríem 3 papes i 3 mames, perquè també hi ha el Club Bàsquet Salou. I ja sabeu que cada cop que hi ha un derbi, a la tele ens agrada aplegar els dos entrenadors, el local i el visitant. I com dicta el protocol, això es fa a la llar de l'equip local, en aquest cas el Serrallo. Ho vam fer dimarts. Insistim que des de 5 minuts abans ho explicarem tot plegat aquí en directe, a la televisió pública del Camp de Tarragona, CBT Valls, o el que és el mateix, Berni Álvarez versus Oriol Pozo. Oriol Pozo s'estrena en un clàssic i visita la llar de Berni Álvarez. 5-3 i 7-0 és el balanç competitiu de visitants i locals. El cas blau és escandalós, la millor ratxa amb diferència de tot el segle XXI a Tarragona. Inici ballenc, mentrestant, permet ser optimista, molts canvis i sensacions positives.
Un derbi, però, és un derbi. Res del que ha passat fins ara servirà com a punt de partida. Tampoc el contundent triomf del CBT davant el CB Valls la temporada anterior. Dintre de les dificultats que té una lliga com aquesta en quant a portar gent a pavellons o pavellons que jugues sense molt ambient, doncs, home, viure un partit així o com el viurem quan es juguin els altres derbis tant a Salou com a Valls o quan juguin entre ells, doncs, home, dona goig, no? Està clar que especialment per l'ambient que es viurà al pavelló, doncs és un partit diferent en el sentit de que l'ambient que es viurà és molt diferent al que estem acostumats a viure en partits d'aquesta lliga. Però bé, nosaltres des del cos tècnic el que hem d'intentar és que els jugadors s'ho prenguin com un partit més. El CBT arrossega el dubte de Rubén Llanos i Jordi Barberà, aquest últim per una petita punxada que va patir al vespre de dimarts. Més enllà d'això, la solidesa defensiva de Berni es creuarà amb l'atreviment i la qualitat de nouvinguts, com Víctor Vinós, una de les sorpreses agradables de l'arrencada dels de la capital de l'Alt Camp, que pretenen no patir cap mena de dubte arran de la primera derrota a casa de dissabte passat. Valls és l'equip que millor reboteja ofensivament de la Lliga, fins ara, a nivell estadístic. Doncs té un jugador ara determinant amb el rebot, que ve d'agafar 17 rebots en 20 minuts la setmana passada, i després la capacitat de diversos jugadors exteriors. No? És evident que un equip que està imbatut i que ha guanyat tots els partits que ha jugat és l'equip favorit, no? I més si juga a casa. Però bé, els partits s'han de jugar, són 40 minuts, nosaltres sí que hem tingut partits en els que ens ha mancat una mica de regularitat, però també és veritat que estem treballant molt bé en aquesta línia, estem intentant millorar i bé, venim aquí amb ganes de posar les coses difícils i de fer el millor partit possible. Des de 5 minuts abans ho narrarem en directe a TAC12 i també a través de l'streaming del web d'aquesta casa, tac12.tv. És la prèvia del derbi. Sempre s'ha de fer amb el màxim responsable tècnic de l'equip local i el màxim responsable de la banqueta del conjunt visitant, en aquest cas Berni Álvarez i Oriol Pozo, com dèiem, respectivament, tots dos il·lusionats i esperonats, també conscients que de ben segur el bàsquet territorial necessita molts partits com aquest. Per cert, d'aquí 15 dies tindrem també un CBT Salou que també narrarem en directe a la televisió pública del Camp de Tarragona, com m'enrotllo. Jacint Rodríguez, president del CBT. Bona tarda. Què tal? Com estàs? Bé, perfecte. Ho dic bé, que tant de bo que hi hagués un derbi cada setmana? Sí, la veritat és que seria molt bo pel bàsquet del territori i per tant nosaltres estem encantats. De fet, una de les coses que hem posat en marxa, que ja vam fer l'any passat i que tornem a fer un guany, és convidar tots els socis de Valls, perquè realment els partits aquests generen un ambient increïble, hi ha una competitivitat a la pista per la proximitat precisament del territori que no es veu habitualment i per tant és preciós veure un partit d'aquesta. Doncs t'ho anava a comentar ara mateix perquè guaitàvem el Twitter del Club Bàsquet Valls i agraïen el detall del Club Bàsquet Tarragona. És així, els seguidors del Valls podran accedir sense problemes al pavelló del Serrallo sempre i quan hagin aconseguit l'entrada, entenc, a les instal·lacions del Joan Avellar. Efectivament. Nosaltres els hem facilitat una sèrie d'entrades als que ens ha demanat el Club Bàsquet Valls i evident, recollint l'entrada, podran accedir gratuïtament. Quantes entrades? 250. Aforament del Serrallo? 1.600 i viu. Ple. Sí. Confiem en tenir-ho ple. El volem ple, realment, sigui d'aficionats locals o en aquest cas d'aficionats visitants des de la perspectiva del CBT. Efectivament. Hi ha bon ambient, entre malgrat la competitivitat, com et deia, que hi ha entre els dos clubs, i igual que amb Salou, per la proximitat, però realment hi ha bon ambient, tant a nivell de directives com a nivell d'equips tècnics. Vull dir, tots competim pel nostre club, però amb un bon caire. 7-0, quina barbaritat. Què us està passant? Jo crec que tothom hagués signat abans de començar aquest inici i ens ha sorprès a tots. Creiem molt i creiem molt en aquest equip, però de fet és un resultat absolutament espectacular. Estem satisfets, no, el següent, molt satisfets del rendiment de l'equip. Crec que ens poden acompanyar imatges de la darrera victòria del Club Bàsquet Tarragona per anar vestint també aquest rendiment brutal, insistim, excels del Club Bàsquet Tarragona, un equip exageradament sòlid al darrere. N'érem, comentant-ho amb Berni, i això són paraules seves, n'érem conscients de que perdíem una peça important a matar, com a ser l'Adri Duc, i realment els partits es guanyen començant per la solidesa defensiva, i en aquest sentit, enguany, aquesta temporada s'ha fet un pas més, i ja dic, estem contentíssims, no pot ser d'una altra manera. Aquests de groc, que eren el líder la setmana passada, al descans tenien 21 punts.
Bé, la setmana passada, ja m'entens, sí, fa dues setmanes, que sí, la setmana passada va guanyar la pista del Roser. Correcte. Sí, realment, bueno, també coincideixen coses, Nosaltres actuem molt bé en defensa i ells no van estar gens fins. Em recordo que es van cansar de llançar triples que no acabaven d'entrar. Vull dir, això també ens va ajudar, però realment la solidesa defensiva és important. Quan a la zona no pots, has de buscar més enllà del perímetre, a la recerca de solucions, no és mai senzill quan t'enfrontes a aquest senyor, el Berni Álvarez. També tenim imatges del Club Bàsquet Valls. El Valls no ha començat tan bé com el CBT. El Valls és un equipàs. És un equip molt sòlid. Bé, hi havia moltes incorporacions, a diferència del nostre equip, que era bàsicament el mateix de l'any passat. Ells van fer molts canvis i, per tant, tenien noves incorporacions i jo crec que era el període lògic d'adaptació. Però complert aquest període, realment el seu rendiment és absolutament espectacular també, vull dir, és digne d'esment, i estan en una posició de les de dalt i amb les darreres jornades guanyant sempre, vull dir que un rival a tenir en compte. La setmana passada, però, van perdre el Joan Avellar, va ser la primera derrota del Club Bàsquet Valls com a local aquesta campanya. Volies que perdés el Valls? Pensant en la clau CBT, en aquest cas, és interessant pel CBT que el Valls arribi amb dubtes després de caure per primer cop com a local? Jo vull que perdin tots els nostres rivals sempre. Contra nosaltres, evidentment. El Valls és un rival directe de la part alta. Naturalment, sense cap mena de dubte. És el que et deia. Jo vull que perdin tots els nostres rivals sempre. Que arribin amb dubtes sempre ens beneficia una mica. Més en un partit en el que tothom ens dona com a favorits i realment de favorits amb els jugadors que tenim tocats i que, com bé saps, no podran jugar, el tema del favoritisme queda una mica en segon terme. Si ells tenen alguna qüestió que els hi pugui afablir una miqueta, doncs, bueno, generem aquest equilibri, no? L'Oriol ens comentava fa uns instants que la infermeria, toquem fusta, la té absolutament... Ve aquí. La té absolutament buida, el CBT no pas. Jordi Barberà, Rubén Llanos, estarien descartats? Jo crec que Jordi sí, per el que m'ha dit Berni aquesta tarda, i Rubén de moment és dubte. No sabem si arribarà a recuperar-se pel partit, tot i que queden molt poques hores, però... No seria excusa. No. No, evidentment nosaltres tenim jugadors competitius a tots els àmbits del joc i per tant hem de ser capaços de competir amb ells i per altra banda doncs, bueno, tenim una ocasió també perquè pugui pujar algun júnior per competir si alguna baixa. Hem vestit l'inici del programa amb imatges del CBT Valls del curs passat. Allò serveix de referència? No, en absolut. De fet, enguany ja ho han demostrat. La temporada actual és l'únic equip que ens ha guanyat en competició oficial. Vull dir, anem 7-0, però la Lliga Catalana vam perdre contra ells a casa, a més a més. Vull dir que ja han demostrat que són capaços de guanyar-nos. No hi ha res dit. No hi ha cap partit que es guanyi abans de jugar-lo i aquest especialment menys que cap. No et pensis que no recuperarem després d'aquí uns instants les imatges de la derrota del CBT a casa o la victòria, en aquest cas, del Valls al Serrallo. Abans, però, passem per Salou. Perquè estem preocupats. Ha arribat la quarta derrota seguida del Salou a la Lliga EVA. Seguim sense Rusakov i CJ Barsdale per problemes burocràtics, coses de papers, Si els papers no estan en regla, en aquest cas els estrangers no poden jugar a Lliga EVA. A més, Edu Villacampa és dubte. Ja va ser baixa la setmana passada també. Dubte per lesió. No està confirmat que pugui jugar aquest dissabte a les 6 a la pista del Barberà. Un Barberà que va caure el seu dia contra el CBT, també contra el Valls. I el Salou que arriba tocat mentalment perquè... Aquesta quarta derrota seguida a casa, ho veiem, contra el Badalonès, va fer mal. I és que el Salou va forçar una pròrroga, un partit que tenia coll amunt, i quan ho tens allà a tocar, t'arribes a posar per davant i s'acaba escapant la victòria, fa mal. 4-4 és el balanç. No és dolent, però és que vam arrencar amb 4-0. Les absències s'estan notant i Jesús el que vol és que el seu equip no deixi de ser competitiu, tampoc aquest dissabte a les 6 a la pista del Barberà. Mentalmente hemos perdido, son 4 partidos seguidos, esto hace que el equipo moralmente esté fastidiado y ahora bueno pues lo que tenemos que intentar es fortalecernos mentalmente, seguir trabajando y bueno a ver si somos capaces de cambiar la dinámica.
les dinàmiques, però per canviar les dinàmiques cal tenir també efectius, i quan les baixes absències des d'inici de curs es van acumulant, les d'inici de curs i les que vas arrossegant en una temporada qualsevol, doncs les coses es compliquen. Aquest Salou ha de ressorgir, té una gran plantilla i ha de tenir una mica més de sort amb l'aspecte d'aquestes absències. Sense cap mena de dubte. De seguida que s'incorporin els dos jugadors que no han pogut jugar fins ara, ja ho era fins ara, un equip temible ho serà molt més. Segur que està a la zona de dalt al finalitzar la temporada. Tenim moltes ganes que el Salou recuperi efectius, primer perquè ho desitgem de tot cor, i segon perquè no seria esbojarrat intuir una classificació en què CBT, Valls i Salou estiguessin tots tres molt i molt a dalt. No, de fet, a les primeres jornades Salou va començar molt bé, vull dir, realment ha estat una ratxa final dels quatre partits perduts. Valls ha remuntat i està en una situació de privilegi, per tant, jo crec que no és gens descartable del nostre grup. Jo crec que Valls i Salou són dos dels equips més temibles. Va, ara sí, que no tot han de ser acaronaments a la vida. Les imatges de la victòria del Valls a la pista del Serrallo. Això era el mes de setembre, Lliga Catalana, fase regular i triomf del Club Bàsquet Valls. Què va passar? Vau palmar, president? Sí, bueno, ja t'he dit abans que no hi ha cap partit que es guanyi abans de jugar-lo, i per tant, doncs ells van jugar molt bé, es van tancar molt bé en defensa, i a nosaltres ens va costar molt posar punts. Per tant, res a dir. Si l'exemple de l'any passat, victòria al CBT, no serveix, aquest serveix una mica més. Són els mateixos efectius a tots dos equips? Sí, sí, és més proper. De tota manera, pensem que era pretemporada per tots dos, no havíem començat encara a competir, però bé, si nosaltres hem millorat, ells també. Per tant, jo crec que hi haurà un equilibri, serà un partit molt disputat. Abans em preguntaven, aquí a dins, a la tele, als entresijos de la tele, quin espai deixàvem a la graella pel CBT Valls. Hi haurà pròrroga? Doncs serà un partit llarg, com s'acostuma a dir el vòlei? Doncs jo no ho descartaria. A mi, evidentment, m'agradaria que no hi fos i que guanyessin bé, però no és descartable que hi hagi una pròrroga. Evidentment, pròrroga és complicat, esbrinar-ho, això va com va, però en qualsevol cas, no serà un partit com el de l'any passat, serà un partit disputat. Segur, segur, això sense cap mena de dubte, sí, sí. Jo crec que veurem un enorme partit de bàsquet i per això animo tothom que vingui. Per altra banda, estem intentant fer també algunes cosetes al partit aquest, realment perquè hi hagi afluència de gent, i, per exemple, a la Colla Jove dels Xiquets de Tarragona, que enguany fan 40 anys, doncs els convidem i, a més, els hi farem amb motiu dels 40 anys un petit obsequi. Pel que tingui també un caràcter solidari al partit, també col·laborem amb una associació que es diu Sacar la Lengua a la L, que hi ha un soci del club i, a més, exjugador i tota la família molt vinculada al club, que és Joan Ceperuelo, que és qui està al darrere d'aquesta iniciativa, i van posar a la venda les seves samarretes allà per col·laborar i tenir un caràcter solidari, és fer una donació perquè la L es pugui investigar que tingui una cura que actualment no té. Molt bé, doncs felicitats per aquesta iniciativa solidària, reivindicativa també, en aquest cas, per l'ajuda i la col·laboració de la jove que hi serà present a través d'aquest pilar, que es farà la prèvia, el descans... Encara no està decidit. Ah, no m'ho vols dir. No, hem d'estar pendents, a la transmissió en directe, a veure què passa. No, segurament ho farem al descans. Molt bé, doncs estarem, òbviament, pendents també a la tele en aquesta transmissió. Per cert, Ivan, Josep Maria, us heu adonat que la prèvia poliesportiva ens la patem, com gairebé sempre al triple. Tenim el Nàstic que juga a Sabadell, tenim el Voli Sant Pere i Sant Pau que a les 8, una hora després del CBT, rep a casa el líder de la Superliga 2, el Barça, i pendents del que passi amb Bartolo diumenge a Sabadell. Si no guanya, de ben segur serà votat com a tècnic del Nàstic. Votat amb alta, en aquest cas, és a dir, destituït. Com estem de diners, president? Acabem amb diners, va. Estem malament. Ah, bé, molt bé. Això és un costum. No, estem malament, però de tota manera s'està complint el pressupost que teníem marcat. Realment, el nostre sistema de funcionar... Quan s'acaba el deute històric? El deute històric s'acaba enguany aquesta temporada, l'any que ve. El 30 d'abril tenim la darrera amortització del deute històric. Aquesta és la millor notícia possible. M'atreveixo fins i tot a dir que va ser una bona notícia que el CBT no corrés a l'hora de pujar.
Que toca en guany. D'acord, la signo amb tu. Econòmicament, no m'equivoco. Sí. No, gens. Per mi aquest hagués estat un mal de cap important, el fet d'haver aconseguit l'ascens la temporada passada. Però en qualsevol cas, benvinguts a aquests mals de caps. Ja t'entenc. President del CBT, Jacint Rodríguez, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. No molesta la tele, no, fent el directe? No, en absolut, no. Estem encantadíssims. No, si la gent no anirà al pavelló, la gent pot anar, ha d'anar igualment al pavelló. Efectivament. I després, a més, que gravi el partit a casa i després el podrà veure quan vulgui. O a YouTube, al compte de YouTube de TAC12 o al nostre web www.tac12.tv. President, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molta sort al Jacint, molta sort també al Magí Mallorquí, president del Club Bàsquet Valls, algun dia també el tindrem per aquí. Tocava el CBT perquè és l'equip local, anem jugant amb els nostres equips, insistim, dissabte a 7 de la tarda, CBT Valls, només aquí a la televisió pública del Camp de Tarragona. Que m'he passat d'hora, com sempre. Tornem dilluns amb el dorsal a veure què ha passat amb el nàstic i amb el bàsquet i amb tota la pesca del cap de setmana esportiu. I tornem dijous, òbviament, aquí al Triple. Que sigueu feliços. Adéu.